Bon dia, avui una emissió especial Símbols culturals. La llengua catalana és la forma més autèntica de la nostra cultura, però no és la sola. La bandera reuneix tothom en manifestacions, en festes, en celebracions esportives. Justament parlem d'esport amb la nostra enviada especial que ens espera a l'estadi. Bon dia, Lea. El partit s'ha acabat amb la victòria de l'USAP, campió de França. Qui representa aquesta victòria? És molt important perquè així tota la França veu que aquí som catalans. Per cada jugaire i cada supporter és molt important demostrar la seva identitat catalana. I l'USAP és més que el club de Perpinyà, és el club de tota la Catalunya Nord i més aviat de tota la Catalunya. El rugby m'agrada perquè és col·lectiu. A cada viatge hi ha un terreny i infants que juguen al rugby. És físic. M'agrada perquè és un esport físic i al rugby no hi ha cinema. No fem simulacions com al futbol. I som orgullosos del nostre equip i cantem cançons catalanes. Ens hi fotrem, zau! Ens hi fotrem, zim, zau! Sul, cul, la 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 la. Deixo que ara els suporters seran una bona respeixada. Si no hi ha festa sense un bon menjar, deixem els suporters a la cargolada i retrobem la Melissa en companyia de la nostra especialista de cuina. Muntarà, muntarà, la lioli, muntarà, muntarà, la lioli muntarà. Bon dia, aquí tenim a la tia Cucolada molt ocupada amb una recepta tradicional de Pasqua. Bon dia, tia Cucolada, què passa avui com recepta? Adiu, com vas, Melissa? Avui prepare les bunyetes de Pasqua. Bunyetes de Pasqua, hi ha un bon secret per fer bunyetes? I sí, manyada, cal llestar els bons ingredients. Per 1 quilo de farina, 6 ous, un pot de sal i una cullera de llevat. La cal deixar llevar 6 ous i la cal estirar sus enchiladas. És això el secret. Quan és a punt, les cal fer fregir i ensucrar. És bona. Sí, és molt bona. A Rosselló, la cuina tradicional segueix el calendari. Matança del porc i ollada a l'hivern, bunyetes per Pasqua, rosquí i torrons a Nadal. Però hi ha els plats permanents, aquells que mengem a punt i moment, com ara les bols de picolat, la lloli, la carn torrada i la cargolada. No podem parar de cultura sense parar de cançons. Per això en Julià, el nostre especialista de música catalana. La música a Catalunya Nord té molts aspectes. Tenim les famoses cançons tradicionals, amb la més coneguda, les minyones de Tui. Les minyones de Tui diuen que estimen pas el vi. L'altre dia em vaig veure una que s'hi feia amb un tupí. Del pardal quan s'acotxava sul taronger. També tenim les sardanes i les cobles conegudes com la cobla mil·lenària. Als anys 60 arriba la nova cançó al Rosselló amb cantants com Pere Figueres i Jordi Bala, i grups també com La Gram. Adiu, ça va, tinc la bicicleta desbotada. Adiu, ça va,
tinc la coda... Joan Pau Giner és el més popular cantant del Rosselló. Tots porten la llengua del país en la seva expressió rossellonesa i canten l'amor, la natura i la revolta. En aquell moment se celebren les famoses 6 hores de la cançó. M'agradaria ser i estar per fer primer clarondín d'una... I més recentment, autors com Gerard Jacquet i Blues de Picolat amplien el repertori nord-català amb temes més moderns de rock, blues, música experimental i cantons d'autors. Ara escoltarem l'últim treball de Blues de Picolat. Per seduir les donzelles ho havia provat tot. Tenyim els cabells, dansejar al foxtrot, portar-les a la platja al Lidià, parlar de Kandinsky, ximar 2000 beuratges que fan ser eixerits. Balleu, em recordeu, cantant País Bonic, ja veig que no em creureu, el meu llit quedava buit. Però què s'organitza més al nostre país? Tothom ho contestarà el Canigó, la muntanya sagrada dels catalans. Font d'inspiració pels poetes i contagios, la nostra muntanya és l'escenari d'històries, contes i llegendes de monstres, fades i encantades. El Pic Canigó domina la plena canviat de color i d'aspecte al llarg de les temporades i s'il·lumina a juny, quan tot el poble s'hi puja per recollir el foc purificador. És la nit de Sant Joan. La nit de Sant Joan, la més curta de l'any, quan la flama s'alimenta al cim del Canigó, abans de baixar per tot el país i que cremin les fogueres a cada poble. Abans que el sol s'aixequi, els més valents hauran collit les herbes de Sant Joan. Maimoris, fulla de noguera, mort i viu. Lliades en un ram protegiran la nostra llar. I mentrestant la festa continua a l'entorn de la foguera amb balls i cançons.